Diumenge, a 7:15, Ciutat Esportiva Dani Jarque, derbi de filials. L'equip de David Gallego rep el Barça B amb el desig d'oferir un bon espectacle a l'afició i sumar 3 punts més davant el rival històric. Abans, dissabte, estarem pendents del juvenil A, que sembla haver donat un pas endavant en les últimes jornades. I diumenge, a les 11, partidàs del femení davant el Levante. Sens dubte, el partit més interessant d'aquest cap de setmana, d'aquesta jornada, arribarà el diumenge. L'Espanyol B jugarà el derbi de filials amb la voluntat de seguir en la part alta de la classificació. El tècnic blanquiblau, David Gallego, recorda que son 3 puntos amb un componente especial. A nivel federativo son 3 puntos igual que otro, pero sí que sabemos que es el equipo que como club pues es nuestro máximo rival, en el que hay mucha gente que espera este partido y que podemos hacer contenta a mucha gente, pero a partir de ahí lo que nos tenemos que centrar, más que la repercusión, porque no es nuestra, es intentar que en el campo tengamos muy claro dónde podemos ser superiores a ellos. Dissabte, a 7:15, el juvenil A de Moisés Hurtado jugarà contra el Girona. Els blanquiblaus, que semblen haver trobat la regularitat, esperen guanyar para arribar al derbi en las millors condicions. Tenemos una cosa muy buena, que es que dependemos de nosotros para ganar la Liga. Si ganamos todos los partidos, seremos campeones de Liga, y eso es vital. Ahora mismo tenemos el Girona, luego viene el Barça, luego vienen otros equipos. El Girona y el Barça juegan de una forma muy parecida. No será más protagonistas con balón, otros menos, porque al final el rival también cuenta y al final depende de lo que nosotros hagamos. Pero bueno, yo creo que son 2 partidos para competir, pero lo fundamental ahora mismo es el Girona. Per acabar, el femení juga davant el Levante. Un dels candidats està en la part de dalt de la classificació. El tècnic espanyolista Joan Bacardí vol que el seu equip mantingui la mateixa mentalitat davant un rival molt perillós. És un equip que no està a l'alçada encara de l'Atlético de Madrid i de Barcelona, però sí que està mig esglaó per sota. És un dels equips que més s'ha reforçat de la categoria, és un equip molt experimentat, molt dur, amb les idees molt clares, en jugadores, és que té 4 o 5 jugadors que poden decidir el partit, i serà difícil anar allà i puntuar, però el que vaig dir quan va acabar el partit, almenys que no fem una passa enrere ara, després del partit contra Granadilla, que siguem avançant. De la resta de l'agenda estarem molt pendents del partit del cadet B que rep el Sant Andreu i del juvenil B, que està rendint a un gran nivell en aquest inici de campionat.